A Benicarló, este migdia s'ha posat en escena de forma oficial la gran actuació a la façana marítima de la ciutat que en els últims temps s'ha portat al voltant de la platja del Morrongo i al davant del parador de turisme. Gran passarel·la de fusta al voltant d'aquella àrea, així com carril bici, entre altres infraestructures, a més del corresponent enllumenat públic, entre les dotacions urbanístiques dins del pla de competitivitat que s'ha fet a la façana marítima de Benicarló. D'altres actuacions han hagut a la Mar Xica, però avui la visita que ha fet el delegat del govern a Espanya a la Comunitat Valenciana, el Moragues, acompanyada de l'alcaldessa de la ciutat, Charo Miralles, ha servit per posar ja en marxa esta nova àrea enfront de la façana marítima de Benicarló, que a bon segur turistes, visitants i també els vilatans aquestes festes de Setmana Santa i Pasqua disfrutaran i de quina manera, com ja ho estàvem fent de bon dematí. Per tant, actuació important a la façana marítima de Benicarló. La gespa, però ja podem veure pràcticament tota l'obra acabada. Realment, des de l'Ajuntament de Benicarló ens alegrem moltíssim. Ja tots sabem els problemes que vam tindre l'any passat a l'estiu i en la campanya turística perquè aquesta zona estava en obres. Enguany podem dir que serà una zona que ja estarà acabada perquè tota la gent pugui disfrutar-la i perquè dinamitzi tot el que és el front litoral de Benicarló. Penso que és una obra molt necessària, era una obra molt necessària, perquè, com he dit, dinamitza tot el que és el front litoral de Benicarló, s'adapta perfectament al model de ciutat que volem, una ciutat oberta, una ciutat en espais perquè la gent pugui relaxar-se, perquè pugui caminar per aquí, i la veritat és que donem les gràcies a totes les administracions que han col·laborat, que vull recordar que això s'ha finançat a través de l'Ajuntament de Benicarló en càrrec al Pla de Competitivitat, en el qual participen l'administració central, l'administració autonòmica i els ajuntaments de Benicarló i Peníscola, de manera que, com he dit, estem molt satisfets, molt contents de com ha quedat aquesta obra, juntament en la plaça també de la platja del Morrongo i en les obres que s'han fet a la Mar Xica de l'accessibilitat de la platja de la Mar Xica. Jo, ja que estic aquí i tinc el delegat del govern al costat, no puc més que reivindicar-li també que aquesta obra tingui una continuïtat fins a la ratlla del terme en Peníscola, perquè en aquest model de passeig, que és un model sostenible, és un model blanet, és un model molt visual i a més molt agradable, que continuï l'obra fins a la ratlla del terme, perquè arreglaríem tot el que és la façana litoral de Benicarló i realment tota l'obra del passeig sud. Ara tenim un tramo del passeig sud, que és el que li diem així a l'Ajuntament, davant de la façana del Parador, però aquest passeig hauria de continuar fins a la Caracola i és una de les reivindicacions històriques de Benicarló que estic segura que arribarà un moment en què ho tindrem fet. La importància de preservar les nostres platges, de protegir el litoral des d'un punt de vista, en primer lloc, mediambiental, de respecte a lo que són els círculos dunares, les nostres platges, els nostres entorns naturals i també des del punt de vista del turisme. El turisme és un sector i motor estratègic i fonamental per la Comunitat Valenciana i més en una Setmana Santa ja han pogut, com dic, obrir aquestes instal·lacions per a ús i disfrute de tots els visitants de Benicarló i de tots els veïns de la ciutat. En aquest sentit, recordar que, com bé deia l'alcaldessa, és un conveni que van fer les tres administracions públiques en el marc d'un plan de competitivitat, l'Ajuntament de Benicarló, l'administració autonòmica a través de l'Agència Valenciana de Turisme i l'administració general de l'Estat a través del govern d'Espanya, en una inversió que la part de l'administració general de l'Estat ha consistit en 895.000 euros, a vora 900.000 euros, que com avui estem veient són diferents inversions i obres que s'han fet, tant en la Mar Xica, en la platja de Mar Xica s'ha fet una passarel·la de fusta per habilitar dos accessos a la platja i també s'ha reforçat l'escollera. També estem parlant en la façana marítima de lo que és el parador d'ací de Benicarló i la platja del Morrongo, on hi ha esta passarel·la de fusta que estem ara mateix xafant, el carril bici que acaben de veure, les plantacions de les palmeres i altres espècies vegetals. També estem en una reordenació de l'espai cedit per el parador nacional en quant a lo que són els terrenys i les instal·lacions esportives. També han canviat el mobiliari urbà, han millorat la il·luminació, en definitiva el carril bici que comentava anteriorment, la gespa, que encara no es veu però que en pocs mesos es veurà, i el que han fet és una millora estètica de l'entorn natural, de lo que és l'ús i l'ordenació, i en aquest sentit tot el món pot gaudir del mateix. Tinc que recordar que també aquesta obra està dins de l'execució del pla d'inversions i obres en costes en la Comunitat Valenciana. En 2015 hem invertit en costes
contractes en la Comunitat Valenciana, en l'administració general de l'Estat, a través de la Direcció General de Costes, 8 milions d'euros. Dels 8 milions d'euros que s'han invertit en Comunitat Valenciana, 4 milions són per a la província de Castelló, és a dir, la meitat de la inversió de costes en la Comunitat Valenciana en 2015 ha correspongut a la província de Castelló, i d'aquests 4 milions, un milió pràcticament se'n va a aquesta inversió de Benicarló, el que demostra, pues, el nostre compromís en les costes, en el nostre litoral i, en definitiva, en les nostres belleses paisatgístiques. I el que tinc que dir és que el que volem és que hi hagi molt de turisme, que la gent disfrute, que respecte el que és l'entorn i el mobiliari i totes les instal·lacions, i que la veritat és que és una gran notícia la que estem avui, la posta en marxa d'aquestes instal·lacions, i el que el nostre propòsit sempre, i agraint el testi que deia l'alcaldessa, és de millora continua, no?, de les nostres costes i platges, per un sentit de natural, medioambiental i econòmic turístic, no? I ahí el compromís del govern d'Espanya i jo com a delegada de govern.